ja han començat les feines per reparar els desperfectes que va causar el temporal Glòria el passat mes de gener aquí, a la urbanització de Salgà, a Sant Lluís, sobretot a l'avinguda número 7, que és a primera línia de mar. Veig molt bé perquè, clar, per aquí per passejar, clar, tens que sortir de la cera i tens que anar per la carretera i això, a vegades quan passen cotxes, és un perill, encara més quan vas amb els lots. Que si vuelve a haber otra ola y se vuelve a caer, ese es el problema. Y si lo arreglan, pues mucho mejor. Gran part d'aquest mur et substituirà per una barana de llenya. És la decisió que han pres els tècnics i l'Ajuntament com a prova per reduir els efectes d'un nou temporal a la costa de Salgà, que ja ha patit 3 episodis semblants en els darrers 4 anys. El darrer temporal, Glòria deixava així la urbanització. Pedres, branques, carrers i voreres rompudes. La força de l'aigua ho va destrossar tot. Ara, 8 mesos després, comença la primera intervenció a la zona. Unes feines que s'allargaran ben bé 2 mesos i que tenen un cost de prop de 36.000 euros.